Nois i noies de totes les edats repartits sobre la pista amb una passió compartida, el bàsquet. Fins a 7 equips federats formen l'estructura del Club Bàsquet Can de Bànol. La temporada ja ha començat per a tots ells, amb les fases de nivell les quals es valora molt positivament des de l'entitat. En aquest cas, tocava la presentació dels equips i les fotografies oficials. Són un munt de jugadors i jugadores, tot i que des del club s'assegura que no en tenen mai prou i que tenen les portes obertes. L'objectiu bàsic de tots els equips és consolidar el joc. El sènior, que aquest any està fent uns bons resultats. Tenim el Sots 25 femení, que és un equip nou amb la categoria, que inicialment ha pagat una mica l'estreno de la categoria, però que entenem que cada vegada anirà més i segurament a final de temporada podem tenir una bona campanya. També destaquen els grans resultats del cadet femení, que fan pensar que realitzaran una gran campanya. Per al moment, els partits els han de jugar al pavelló de Sant Joan de les Abadeses, per les obres al de Can de Bànol. Confien tornar-hi aviat. Em remeto a les paraules que ha dit l'alcalde, vull dir, ha dit que el mes de desembre es podria començar a utilitzar. Esperem que sigui així. Sigui on sigui, el Club Bàsquet Can de Bànol espera realitzar una gran temporada amb tots els seus equips.